Aquest Nadal, fes les teues compres al Mercat Municipal. Un ampli ventall de productes i possibilitats al teu abast. El millor tracte, més pròxim i personalitzat. Un bon assessorament amb àmplia experiència i confiança. Els productes més frescos i de major qualitat. Els millors preus i ofertes. Junts, contribuïm a l'economia local ajudant al comerç de proximitat. Preservem els nostres símbols d'identitat. Creem un vincle familiar de confiança, així coneixem els teus gustos i necessitats. Revitalitzem la vida de Bocairent, ja que contribueixes a la generació de llocs de treball. Fruiteria, verduleria, carnisseria, xarcuteria, peixateria, herboristeria, panaderia, adobatge, roba i complements, calçat, productes de neteja i molt més al teu abast. I tot a un mateix lloc, pròxim i segur. Aquest Nadal, compra al Mercat Municipal. Compra qualitat. Compra Bocairent.